L'oloreta botifarra amb mongetes impregnava la plaça de l'església. Més de 200 persones es van reunir al sopar-concert de Festa Major, organitzat per l'Assemblea de Joves de l'Esquerra Independentista de Molins. Soc en Cesc Freixas, soc un cantautor, farà gairebé 8 anys que em dedico a cantar i a expressar molts posicionaments i moltes idees en les meves cançons, i em defineixo com a cantautor de protesta perquè crec que encara en ple segle XXI ens fan falta encara moltes cançons per seguir protestant i seguir reivindicant moltes coses que estan passant al nostre voltant. Avui serà un concert íntim, crec, i proper, en el que vinc jo sol, i normalment m'acompanya un altre músic, en Víctor, però avui a l'escenari estic jo sol, i és un concert en el que presentaré les cançons de la mateixa manera com les vaig crear, amb guitarra i veu. I aleshores aniré intercalant cançons de l'últim disc i dels altres treballs discogràfics, i bàsicament crec que serà un concert força tranquil, llevat d'algunes cançons més d'estil més rumba que potser tocaré, però segur que serà un concert el que m'interessaria que la gent connectés a través de les lletres i entre tots poguéssim reactivar aquest esperit crític que ens fa falta per enfrontar sobretot el moviment o el moment de crisi econòmica que vivim, i també per enfrontar les aspiracions i els horitzons on volem que arribi el nostre país. I aleshores es tracta d'aconseguir el finançament per un projecte, en el nostre cas pel nostre quart disc, a través de les donacions o les aportacions particulars de tothom qui vulgui. Aleshores hem plantejat un projecte, hem intentat explicar que per nosaltres ara mateix és essencial deslliurar-nos de la llosa que ens suposa tenir un crèdit o un nou enllaç amb una entitat financera, amb un banc, amb una caixa, perquè creiem que aquests són els principals culpables de la situació que estem vivint, i aleshores hem volgut apostar per les donacions i per les aportacions de la gent per tal de poder arribar a una xifra límit que ens hem marcat de 7.500 i que per sort ja hi hem arribat, i això, poder finançar el nostre quart disc, perquè creiem que la cultura és part del poble i que sobretot la cultura no només la fan els treballadors culturals, sinó que la cultura la fan possible totes les persones que la gaudeixen i que en definitiva fan que hi pugui haver gent que es dediqui o que li interessi treballar la cultura. La cultura és una cosa de tots i per tant hem volgut també implicar a la gent, a les persones en aquest nou treball discogràfic. Sí, ha vingut algun cop, si no recordo malament, potser farà 4 o 5 anys a la Fira de la Candelera, crec que es diu així, i vaig venir també en solitari, i si no m'equivoco crec que és l'únic o dels únics cops que he vingut aquí a Molins a tocar. Avui no marxo, aquí em planto. La nit va acabar amb l'actuació del grup Terratombats, que van fer ballar tothom al ritme de la rumba catalana. Llavis tan trencats, mirada de gata, mansa cosidora de rumbera i patidora, artista reveladora del meu cor.